Hola, què tal? Avui a la secció d'aplicacions i eines de la xarxa parlem de viatjar, de com moure'ns pel món amb una miqueta més de comoditat. I per començar, parlem d'una tendència que cada cop està més extesa, sobretot entre les companyies aèries, i que, com totes les xarxes socials i eines d'aquest tipus, serveix per xafardejar. Us ha passat mai que quan agafeu un avió sempre us toca seure al costat d'una persona que no voleu, el pesat que no para de parlar i no us deixa dormir, o el que porta la música tan alta que no us deixa sentir res més? Doncs això s'ha acabat, o si més no, això és el que volen aconseguir algunes companyies aèries que quan compres el vol et donen l'opció de mirar qui ha comprat cada seient i veure fins i tot el seu perfil a les xarxes socials. Per exemple, aquesta companyia alemanya que estem veient permet veure els perfils de les xarxes socials de les persones que seran a l'avió. Així pots mirar quines són les seves aficions, a què es dedica, què teniu en comú o fins i tot les seves fotos. És una bona opció perquè els viatges no se'ns facin tan pesats i per aprofitar l'estona també coneixent gent. Aquest és només un exemple de les companyies que ja ofereixen aquest servei i segur que molt aviat arribarà també a casa nostra i fins i tot en altres sectors on cal reservar seients. I parlant de viatges, destaquem també una altra aplicació, segurament un pèl més coneguda, però que també val la pena tenir-la en compte. Es tracta de MyTaxi i ens permet demanar un taxi amb només un clic al nostre smartphone. Aquest servei que estem veient sí que està disponible aquí a Barcelona des de ja fa mesos i a part de geolocalitzar i veure on és el taxi que estàs esperant en cada moment a sobre d'un mapa, també et dona l'opció de valorar el servei perquè altres usuaris ho tinguin en compte o bé afegir el taxista a una llista de preferits perquè es tingui en compte en properes ocasions. Doncs ja ho veieu, viatjar tampoc havia sigut mai tan còmode i recordeu que si us ha agradat aquest vídeo, qualsevol dels de Projectem TV, el que heu de fer és compartir-lo amb els vostres amics. Fins la propera.